diví i humà, dos adjectius per Jesús de Natzaret que titulen la nova publicació dels gogistes tarragonins amb textos d'Andreu Muñoz i unes simbòliques il·lustracions de Josep Riera, l'il·lustrador de 103 anys, nascut a Barcelona, educat a la Conca i forjat a Tarragona, ha il·lustrat la vida cultural de la ciutat amb les auques tarragonines i dels seus sants i tradicions. Ara aquesta nova proposta recull 17 dibuixos de la infància, l'edat adulta, la passió, mort i resurrecció de Jesús, caracteritzats pel traç net i per les expressions dels personatges. Aquest dijous es va fer al Museu Bíblic de Tarragona la presentació d'aquest llibre a càrrec de l'exregidor de Cultura de l'Ajuntament tarragoní, Josep Maria Prats.